primavera calenta aquí a Barcelona y también a casa nuestra, el Contrainfos, donde estrenem página web y estem comenzando a preparar las posibles gestiones para una entrada al TDT. Encara no hay res segur, pero bueno, xinutxano, ya os anirem comentant com va. Y bé, comencem amb el programa, amb una nova ràtzia dels Mossos d'Esquadra a les cases ocupades a Barcelona, buscant enemics interns per crear l'alarma social. El passat 13 d'abril va ser el torn dels bloques, on els Mossos van fer una detenció i 12 hores d'escorcoll dels bloques fantasmes i a 2.000 domicilis de Gràcia i el Carmel. Es va realitzar una manifestació el mateix 13 d'abril a Gràcia Vallcarca i us passem el vídeo. ¿Qué es lo que ha pasado? Pues mira, el que ha pasado es que debuta una ordre internacional desde Alemania sobre una persona a la cual supuestamente la acusan de que si alguna cosa de un atracamiento, porque no han dicho res clar, els Mossos d'Esquadra han entrado en tres edificios, en dos del barrio de Gràcia, uno de los bloques fantasma, una casa ocupada y una otra Ros de Olano, y en una casa del carrer Agudells, que se han emportat a una noia. Y el que han fet allà els bloques fantasma, básicamente, encara que sortia allà en els papers que havia alguna persona que vivia per allà, han entrat en tots els llocs, els han rebentat la porta i els han tret tot el material informàtic, tot, mòbils, ordinadors, discs durs, en alguns casos s'han emportat diners, de fet s'han emportat uns diners de Radio Bronca, d'una ràdio lliure, y en casa de la muntanya, etcétera, pues una altra vegada més els Mossos d'Esquadra entran on volen, fan el que volen y ahora ya no només torturan y asesinan, sino que a més roban, porque son lladres. Sí. Detinguda a una persona que ha estat traslladada a la comissaria de les Corts. La companya està encara a l'espera de que el seu advocat pugui conèixer les acusacions que se li imputen, desconegudes a hores d'ara. Tot i això, sabem que serà traslladada a Madrid. Per ser posteriorment extraditada a Alemanya, en compliment d'una comissió rogatòria tramitada des d'un jutjat d'aquest estat. Vingui d'on vingui l'ordre, sigui quina sigui l'excusa, no ens enganyen pas a les seves intervencions, respecte a les seves intencions. El que volen és normalitzar el totalitarisme. Volen que ens acostumem a que ens puguin esbotzar la porta de casa amb qualsevol excusa. Volen que no ens sobti veure la ciutat militaritzada, amb els carrers tallats i encaputxats amb fusells d'assalt a les mans. Volen que tinguem por i que callem el que sabem i el que pensem. No ho podem permetre. Ja en Joan ha rebassat tot. Només ens queda perdre la por i prendre els carrers. Que no se'ns oblidi. Els carrers sempre han estat nostres. Els terroristes més perillosos que hem vist mai són l'Estat i els seus mercenaris. Ni domesticades ni amordaçades. Solidaritat rebel. Quin delicte és robar un banc comparat amb el fet de fundar-lo? De fundar-ne un. Beltor Brec. Continuem amb la nit dempeus de la plaça Catalunya. A Barcelona, l'11 d'abril del 2016, el Contrainfos va compartir una estona de la tercera nit d'acampada a la plaça Catalunya pel moviment Nit dempeus, en solidaritat amb la rebel·lió francesa, Nuit de Bud, y para un espacio de confluencia de los movimientos sociales a Barcelona. Bueno, empezó pues como, bueno, si la gente ha seguido un poco como el recorrido y cómo han nacido todas las acampadas estas últimas, empecé igual que todas ellas, ¿no? Empezaron una serie de huelgas y manifestaciones bastante grandes. Se están valorando en Francia, se están valorando aproximadamente 1,5 millones de personas en la última manifestación, en la más grande, ya que acabaron pues eso, con la Plaza de la República, y empezaron a pedir como solidaridad a otros países para que se contagiase un poco en las ocupaciones de las plazas y volver a las plazas, porque bueno, después de X tiempo pues la cosa no había cambiado mucho con respecto a cómo estábamos en necesitamos como espacios de confluencia para oxigenar un poco esas redes que habíamos creado en su entonces, ¿no?
te dejas de sentirnos tanto individual como colectivamente solas, ¿no? Y oxigenar esas redes tiene que ver con salir un poco de nuestros guetos personales, de nuestros guetos, de nuestros colectivos, de nuestro, y poner un poco en común, en algún espacio, pues todas esas luchas que estamos llevando a cabo para que se puedan generar redes entre los colectivos que ya están funcionando, colectivos que hace muchos años, colectivos que están haciendo, colectivos que necesitan como referentes para formarse, ¿no? Entonces, habíamos propuesto, pues eso, que esta plaza fuese como ese ágora donde se pudiesen mantener ese tipo de relaciones, de contactos, de, ¿no? Y es como, a su vez, como una invitación a que los colectivos vengan, propongan hacer cosas aquí y darle vida a esta plaza para que se vaya manteniendo como una rutina, ¿no? De lucha, ¿no? En la plaza. Continuem el programa amb una tercera notícia sobre els refugiats. Barcelona, l'11 d'abril de 2016, cada dilluns, Stop Mare Mortum convoca una cassolada davant de la seu de la Comissió Europea a Barcelona, exigint l'obertura de les fronteres als refugiats i aturar les hostilitats de les persones refugiades. Bé, estem a Passeig de Gràcia, avui és 11 d'abril, i ens estem encaminant a les portes de no sé quina delegació d'Europa, de la Unió Europea. Hi ha una manifestació pel tema dels refugiats. Avui, com tants altres dies, els ciutadans i ciutadanes convocats per Stop Mare Mortum sortim al carrer perquè en tenim prou d'aquesta situació, aquesta vergonya d'Europa en el que no està respectant els drets humans, no respecta el dret a l'asil, no respecta el dret a lliure circulació, i sortim al carrer doncs, per reclamar l'existència d'unes vies segures i que sobretot es respecti els drets d'aquestes persones, sobretot la seva dignitat. No? Ens trobem en una situació en la que no només no s'està deixant circular les persones, sinó que se'ls està tractant d'una forma totalment denigrada. No? Reclamem a la Unió Europea doncs, que obri fronteres, que asseguri els drets que tenen aquestes persones i que no busqui subterfugis jurídics per tal d'assegurar que s'estan fent seguiments individualitzats quan està clar que s'està fent expulsant de forma col·lectiva a persones i de forma discriminant fins i tot per nacionalitat. No? Aleshores, doncs, sortirem al carrer tantes vegades com calgui i denunciarem els nostres governs fins que no puguin arribar a establir vies segures, que és el que existeixen i són molt necessàries. 35.000 morts des de l'any 2000 no sembla que no han estat prou per garantir aquests drets. On trobaran refugi els sense refugi? Reclamem dignitat i humanitat. I per això, cada dilluns us convoquem a la mateixa hora i al mateix lloc, a les 8 del vespre, aquí davant de la Comissió Europea, per continuar reclamant que s'obri la tanca d'Idomeni, que totes les persones que cerquen refugi als nostres països ho puguin fer. Bé, i continuem amb la PA. No és cap revelació que dir que els bancs han estafat a tot quisqui respecte al tema de l'habitatge, però per sort encara hi ha col·lectius com la PA que ens ho van recordant. Veiem les darreres protestes que han fet davant del Banc d'Espanya i el Consorci d'Habitatge. ¿De qué protestamos? ¿Qué bueno, ocurre? Esto es una protesta que hemos unido a varias plataformas por el tema de la lucha por nuestra vivienda. En su día, nos han quitado, nos han subastado, pero hemos encontrado una forma de que están haciendo una gran estafa. Los bancos están haciendo una gran estafa. O sea, la vivienda se la venden a otro fondo de inversiones, la cual queda saldada la cuenta con el banco. El banco te reclama a ti la deuda de la entidad, la de la hipoteca. Entonces, bueno, hemos encontrado titulaciones y en ella, por ejemplo, el caso de mi compañera, su casa ha sido vendida dos veces a un fondo buitre. Es uno de los casos. Hay más casos que la misma vivienda ha sido vendida 3, 4, 5 veces. Entonces, bueno, esto es una gran estafa y lo que queremos es encontrar la titulación donde ha sido vendida, donde están los bonos, digamos, los bonos.
accionistas, porque han comprado las acciones, y reclamar lo que es nuestro, o sea, lo que es nuestro, incluso indemnizar, o sea, pedir una indemnización por daño y perjuicio. Porque si el banco vende, ya no son los dueños, se supone. Entonces nos reclaman la deuda, ahí está. Porque si ellos no son los dueños, ¿por qué nos echan de nuestra casa? Que nos la reclaman los bonistas, ¿no? La casa. Que igual nos ponemos de acuerdo y podemos continuar pagando nuestra parte proporcional, digo yo. Venimos de Badía, de Vallés. ¿De Vallés? De Badía. En Barbará. ¿Por qué? ¿Por qué? Pues bueno, porque hay varios casos que quieren quitarlos de los pisos y echarlos a la calle. Per anar finalitzant el programa, passem a una roda de premsa a Rea, al Raval, el dia 7 d'abril. Es va convocar una roda de premsa completa de l'Assemblea de la Rea, residència d'estudiants autogestionada del Raval a Barcelona. Veiem el vídeo. De la pista de bàsquet. L'última utilitat de l'immoble va ser una escola d'adults que es va traslladar i porta des del 2011 buit. Per què hem decidit crear una residència? Doncs actualment ens trobem en un escenari en què només el 40% de les joves d'entre 16 i 29 anys estem treballant. D'aquestes feines que realitzem, gairebé la meitat són temporals. I aquesta situació deriva en una precarització laboral que repercuteix directament en l'àmbit de l'habitatge. Davant la mercantilització dels estudis, la pujada abusiva de preus i amb la intenció de crear altres maneres d'aprendre, creem la REA. Per què la residència d'estudiants és autogestionada? Creiem en l'ocupació i l'autogestió com a forma de qüestionar el poder i construir alternatives per enderrocar el capitalisme i el patriarcat, creant espais on s'aposti pel suport mutu, la solidaritat i com a forma de superar l'individualisme present en la societat liberal. Les estudiants de la REA, conscients del nostre privilegi al poder optar als estudis universitaris, entenem la cultura com un element d'emancipació. Per tant, tenim la voluntat de, fugint de les lògiques capitalistes, socialitzar la cultura mitjançant la participació i la reflexió col·lectiva. Volem crear un espai on les persones puguin organitzar-se mitjançant el suport mutu i la solidaritat. I també des d'aquí, doncs, que no som les úniques, no, que fem campanyes d'autogestió i per donar solucions reals a les problemàtiques que ens afecten. I per això des d'aquí també volem enviar una salutació a la Federació Anarquista de Gran Canària, que ara estan siguent greument amenaçades amb el desallotjament de la comunitat Esperança, i que això, pues que la solidaritat no només és entre les que vivim a prop, sinó que també els enviem una salutació solidària a elles. Penúltima notícia al Contrainfo dels companys de Nou Bordes Barcelona, que ens van facilitar dos vídeos que estan realitzant sobre la seva visita a la jungla, a l'assentament il·legal a Calais, la ciutat de nord de França. Veiem dos vídeos. That the government of the Sudan, by the leader of the Sudanese president, his name Omar al-Bashir, and his militia, Janjaweed militia, they made it a crime to these people staying in Darfur by kill more than 500,000 people during this time from 2003 up to now.
and more 2 million people, they are refugees. I am escaped from this genocide. I'm coming through to Libya, and from Libya I'm coming to Italy, and now I am in Cali. I have 6 months in Cali. Most of people here, Sudanese people especially, they want to go to England because they have relative, or some of them they have family there. I have my little brother. We are separated because of their war in our country. Now we are in safe place and we are in peace, so we have to be together to complete our life. From December 2015, it has become more difficult to cross the border to England. This difficult thing, it is not stop me to be with my little brother in England. I hope that I will join to him and we stay together to be a family. I per acabar el programa, l'apartat cultural, tenim una representació teatral a l'espai Ágora Juan Andrés Benítez del Raval. Us deixem amb el vídeo. Cuéntalo, cuéntalo. Es la colección Historias del Raval, este es el primer número. Serán historias de las luchas del bar. A ver, enséñanoslo así por dentro. Entonces, una aullada. ¿Y esta fábrica estaba aquí? Estaba en la calle Reina Amalia, esta es la foto de la fábrica. Que, bueno, la acabaron quemando las trabajadoras. Mira. Y es la historia, estaba en la calle Reina Amalia, donde está Lord del Raval. Sí, bueno, y aquí había en Rieneta, era un barrio de muchas fábricas del textil. Es la historia del motín, de la insurrección. La dona cobrava uns 40% menys que l'home i les criatures un 35% menys que les dones. Sabeu què? Ens declarem en vaga! Els treballadors ferits i els familiars de les víctimes. I jo, sense el meu sou i el meu marit, no tinc res per donar als meus fills. Sí. Ho ha d'entendre? Sí, però hem de seguir un protocolo. Vuelva mañana y tráiganos el libro de familia, el certificado de matrimonio, la cartilla de bautismo, el certificado de IAE, la declaración de la renta y un certificado de estar al corriente de pagos y no tener ninguna multa. Pero yo no tinc tots aquests papers. A més, el meu marit i jo no estàvem pas casats. Pero, ¿qué me estás diciendo? ¿Que tus hijos son producto del pecado? ¿Y tienes la desfachatez, la caladura de venir a pedir la caridad de la iglesia? ¡Vete de aquí, perdularia! Ya, santito el bisbat, fuera de aquí. ¡Que deje! ¡Aprofitada! Viviendo por siempre la libre anarquía, brindaràs tu rica. La primera associació de dones d'Espanya, el 1889, quan encara hi havia gent que dubtava si les dones tenien ànima, doncs vam fundar la Teresa Claramunt, la López de Ayala. Aquí el Contrainfo 116, gràcies per continuar amb nosaltres aquí des de la plaça del Sol.
a l'Infoespai. I res, només recordar-vos que tenim la pàgina web que surt aquí a baix, en principi, i gràcies al Mago Món, un del col·lectiu, que s'ha currat molt, i res, fins la propera.